una reflexió més genèrica sobre la mort, que va des de l'edat mitjana fins als nostres dies. La mort és un tabú a la nostra societat, com ho ha estat el sexe. I la segona part és una mica al segle XXI quina mort ens porta. Partim de la base i de la teoria que ja al segle XXI creem una identitat digital, per tant, a més de la nostra identitat real, tenim una altra identitat. Quan morim, la identitat real desapareix i està tot fixat i tot regulat de com desapareix aquesta identitat. En canvi, la identitat digital pot ser eterna. Ens vam adonar que començava a haver-hi també una vivència de la mort a través de les xarxes socials, a través d'internet, i que internet no és, com a vegades es pensa, un recurs tecnològic, sinó que també és una altra manera de relacionar-se, és una altra manera de conviure, és una altra manera de compartir.